Una cosa oblidada 100 anys més tard. Encantada. Hola, besavi. Has dit besavi? Jo? A mi també se'm fa una mica estrany. Costa de creure que tu i jo tinguem la mateixa edat. Ah, esclar. Això és que has vingut del futur, oi? Ai, mare. Per què has vingut? Què hi fas en aquesta època? En Mori em va dir que vingués. En Mori? Sí, vol acabar amb els fracassos d'una operadora d'ADN, que és molt incompetent. Ah, sí? Doncs sí, i em va demanar que et disparés el DCM sense cometre cap error. No disparis! Sembla mentida. Encara em costa de creure que hagi sortit tot tan malament. Res ha anat com ho havia planejat. Si haguessis fet la feina com cal, no m'hauria d'haver molestat a venir expressament al passat. El meu gran error va ser triar-te a tu. Ja ho crec. De què parla? Et parlo del DCM. Jo ja ho vaig preparar tot bé, però em vas esgarrar completament els plans. Què vol dir amb això? Però si en Junta ja no es transformarà en Mega Playboy. Ja ho sé. Aquest és el mal. Què és això? Són uns arxius que tenen molt a veure amb tu. Concretament, són els arxius amb la composició química del DCM. Parlo del segon DCM, el que li vas disparar en Ryuji. Què? No ho entenc. Com és que té aquests arxius, vostè? No és tan estrany, perquè qui va crear la composició d'aquest DCM vaig ser jo mateix. I els efectes d'aquest DCM t'asseguro que són força interessants. Oharu! Espera't una miqueta. Sortiu. Ja venen. Anàlisi de dades finalitzada. Classificació. Fàrmac controlador de l'ADN d'efectes immediats. Efectes. Primer, consolida la transformació de l'ADN d'en Junta Momonari com a Mega Playboy. Més coses. Segon, consolida la transformació de l'ADN d'en Junta Momonari de manera que ell i tots els seus descendents puguin ser controlats per mitjà d'ones gamma d'alta freqüència. Caram! Ones gamma? Què és això? Ja t'ho ensenyo. Ho veus? Funciona molt bé. Ara és el meu lleial subordinat. Així vostè controla en Ryuji? Això mateix, són just els efectes del DCM que vaig crear. Si no t'haguessis equivocat a l'hora de disparar-lo, segons les meves previsions, en aquests moments en Momonari s'hauria convertit en això que veus. No disparis! Tommy! Vés amb compte. Què li vols fer? Tu no pateixis, no li farà cap mal, això. Acabaré de seguida. Ja n'hi ha prou, No li feu més coses estranyes, en Junta. Quina noia més pesada. Vigila! Corre!
també hi confio en els meus peus. Soc ràpida. En l'actualitat, 100 anys més endavant, els descendents d'en Junta Momonari superen les 12.000 persones. D'homes ja n'hi ha uns 6.000. Tots tenen les capacitats del mega playboy, les mateixes aptituds extraordinàries per lluitar i poden dominar el cor de les dones amb gran facilitat. Quan em va arribar a mans el projecte que hi havia per canviar l'ADN d'en Junta Momonari, hi vaig estar rumiant. Vaig imaginar que poderós podia ser si era capaç d'arribar a controlar tots aquests descendents. Un cop se'm va acudir la idea, la resta va ser fàcil. El meu pla era crear un projectil DCM que fes que en Junta Momonari i els seus descendents obeïssin les meves ordres. I després canviar-lo pel DCM que tu t'havies d'emportar a aquesta època. Un cop fet el canvi, només calia que li disparessis aquell projectil en Momonari. Semblava que tot havia d'anar rodat per força. Doncs quina llàstima, oi? Ja ho pots ben dir. Perquè el que no havia tingut en compte és que fossis una operadora d'ADN tan incompetent. El primer error va ser descuidar-te el projectil que havia canviat prèviament. I després, quan te'l van enviar, el vas acabar disparant a la persona que no tocava. No em puc permetre el luxe de continuar confiant en tu. De tota manera, suposo que no deu faltar gaire perquè li disparin el DCM en Momonari. Deus tenir ganes de veure'l, oi? D'aquí a poc veuràs en Momonari convertit en tot un subordinat meu. No moguis ni un dit. Em sorprens força. Ja veig que tu també tens aptituds per la lluita. No penso permetre que se surti amb la seva. És molt important que en Junta no es converteixi en el mega playboy. Doncs a mi em convé que s'hi converteixi, perquè aleshores s'encarregarà de fer molts descendents per mi. No es mogui! Vostè és un desgraciat i no obligarà a fer res en Junta. Amb aquesta arma no vas enlloc. És per projectils DCM. Segur que no hi has posat bales convencionals. S'ha acabat, això de jugar. Escolta'm bé. Estic més que decidit a eliminar-te, oi? Si pots fugir, t'aconsello que t'esforcis tant com puguis per marxar d'aquí. Deixa estar en Junta. Vols sortir del mig? Però per què l'has de voler fer canviar, Per què no pot ser el mateix noi que ha sigut fins ara? T'aconsello que t'apartis.
Com has pogut fer-ho? Els entrebancs s'han de treure del mig amb contundència. Ho ha ordenat en Mori. Amb això enllesteixo la meva feina. No podràs fugir. El meu pla era crear un projectil DSM que fes que en Junta Momonari i els seus descendents obeïssin les meves ordres. I després canviar-lo pel DSM que tu t'havies d'emportar a aquesta època. Un cop fet el canvi, només calia que li disparessis aquell projectil en Momonari. Semblava que tot havia d'anar rodat per força. El que no havia tingut en compte és que fossis una operadora d'ADN tan incompetent. Gràcies a la meva incompetència, en Junta se'n va salvar de miracle. Si s'hagués convertit en Mega Playboy, hauria acabat a les ordres d'aquell tirà, de Mori. De tota manera, suposo que no deu faltar gaire perquè li disparin el DSM, Momonari. Junta, tant de bo estiguis bé. Busca-la! Deus tenir ganes de veure'l, oi? D'aquí a poc veuràs en Momonari convertit en tot un subordinat meu. Doncs a mi em convé que s'hi converteixi, perquè aleshores s'encarregarà de fer molts descendents per mi. No. De cap manera. En Junta ha de ser com fins ara. És allà! Saps on ha anat? Allà! Al final del camí, els dos túnels s'ajunten. Aneu un per cada un.
Ja deuen haver acabat. No es mogui! Ha perdut, senyor Mori. No deixaré que faci el que li vingui de gust amb en Junta. No es convertirà en mega playboy. I per culpa d'una rata com vostè, encara menys. Doncs mira, ara no sé què dir-te. D'on has sortit, tu? Em sembla que has perdut tu. No podràs tornar a fugir. Es veu que no us ho està posant gens fàcil, oi? És més dura del que esperava. Han anat bé les coses per la teva banda? Jo ja ho he arreglat tot. Era una feina molt important. Em sap molt de greu, però ja no és el mateix Momonari que coneixies. Junta! Elimina-la. Junta!恋は石ころよ